capçal procedint, 60 metres tanques a l'anim masculí. Guillem, posició, els dos del Club Atlètic Club Atletisme, Santa Cristina d'Aro. Carta de la Font en el passadís del salt de llargada, entre els 54 atletes dels Estats Units. A veure aquest salt que ens oferirà si supera els 7.72 que té la millor marca personal. Carlton Labum. Llàstima aquest salt. Kevin Guzmán del Cerdanyola encapçalant la cursa 2.000 metres categoria... A la prova d'aquests 1.000 metres cadets continua la primera posició Kevin Guzmán del Cerdanyola amb Marc Tremosa del Riu de Llots, amb samarreta de color gran. Recordem que la primera serà bàsicament... El Col·legi de Jutges de la Federació Catalana, aquesta prova dels 1.000 metres, cadet, categoria masculina. Veiem ja les atletes de categoria cadet encaminant-se cap a la línia de sortida. Recordem que... .54 és la seva marca d'aquest any. La guanyadora del llançament de pes, 3 de 4.